La Riera del Forja, a l'alçada de les Borges del Camp, llueix d'aquesta manera en un moment en què l'Agència Catalana de l'Aigua hi està construint un endegament. Aquesta actuació forma part d'un seguit d'obres que s'estan fent en rius, rieres i barrancs d'arreu de Catalunya per pal·liar els efectes del temporal Glòria i que s'han intensificat en les últimes setmanes. Tal com justifica la nova plataforma Salvem els Rius, aquestes actuacions incompleixen directrius europees de conservació i és per aquest motiu que les entitats ambientals denuncien públicament el que titllen d'agressions vers els rius. I també volem alertar el Departament de Territori que hi ha una part d'aquest departament que no funciona correctament i que està emprant unes directrius que no tenen tant a veure amb la conservació, sinó amb allò que alguns ajuntaments o alguns polítics consideren urgent, com és doncs, treure algun tronc, com és treure algunes restes de vegetació, o coses que no són ni tan sols urgents, com és fer un endegament amb rocalla, com és fer un endegament amb formigó, com és posar uns tubs. Tot això en una època de plena reproducció en què els boscos estan plens de nius i pollets, provocant-ne la destrucció. La campanya vol fer un crit d'alerta i demana que s'aturin immediatament aquestes actuacions, sobretot en espais naturals d'alt valor ambiental i essencials per a la connectivitat ecològica. S'ha actuat dins de xarxa Natura 2000. La xarxa Natura 2000 és una figura de protecció que evita precisament que es facin actuacions com les que s'han fet, actuacions de forma barroera, de forma destralera fins i tot, sense tenir en compte doncs, una avaluació ambiental, uns efectes sobre el medi, uns efectes sobre la fauna i sobre la flora. I això és el que no s'ha fet, és a dir, això que dèiem, no? Doncs han afectat espècies nidificants en plena època de nidificació, no? I això és inadmissible. En aquest sentit, des de la plataforma, animen a tothom que sigui testimoni d'aquestes actuacions a afegir-ho al llistat d'agressions i fer constar la seva denúncia al web de la campanya.